Vas venir el mes de juny, ens vam veure aquí a la Roca, i l'últim comentari que et vaig fer va ser hòstia, quina calor que fa. Avui, totalment al contrari, hem decidit veure una mica la versió fred de la Roca Village. També està oberta la tardor i la primavera per si voleu replantejar-ho. Correcte. Que també funcionaria, però també entenc que l'estiu com que dona, no? Sí. Però està guai venir, està molt guapo, no fotem. No, és molt xulo. A més, tenim aquí el Reno aquí darrere, la decoració és un espectacle. Bueno, una mica a l'alçada del recinte. Bé, Roger Pedrós, t'he entrevistat ja alguna que altra vegada. Hi ha algunes preguntes que ja me les conec, però me n'he donat que no t'he preguntat mai com és el Roger Pedrós com a persona. És a dir, mai t'he dit, Roger, defineix-te, i aprofito per fer-ho ara. Vale, és una pregunta sempre difícil, no? Però crec que sóc tal com rajo, o sigui, tal com em veus en un concert és com sóc, o tal com estic aquí, intento ser honest, mirar-me les coses amb carinyo. Crec que aquesta frase és molt típica, tinc sentit comú. Es diu comú, però no és comú. És el menys comú dels sentits. Totalment. És un altre tòpic d'aquest. Però crec que tinc bastant sentit comú i que intento ser bona persona, que crec que això és el més important. Creus que la gent que t'envolta et considera bona persona? Sí, suposo que sí. Sobretot quan arriba la nòmina, no? Sí, és a dir, en funció del que pagues a la resta de gent, et consideren millor o menys persona? No, sí, jo crec que m'estimen. De fet, tinc la sensació de que estic envoltat de gent que m'estima molt i tinc la sort de tenir un nucli dur que fa que sigui una persona feliç, que ja és molt. Reparteixes moltes nòmines al final del mes? Menys de les que m'agradaria, però ha sigut un bon any, en realitat, i hem pogut fer bastantes coses i puc dir que ha anat bé, Si em dones un nombre entre un i quantes nòmines més o menys... No, és conya. A més, les nòmines no les dono jo, sinó que les dono a l'empresa de Booking. Vull dir que jo faig la meva factura d'autònom, pobre desgraciat, i ja està. Vull dir que... Roger, quins hobbies tens? Em mola molt... No em diguis cantar, eh? T'imagines? Seria una mica tirar per terra la meva carrera. Aviam, entenc que cantar t'agradarà perquè si no ho faries, però no, el Roger Pedrós fora dels instruments i de la veu, què fa? A mi m'agrada molt el cine. En plan, soc molt friqui d'anar al cine, però del pal d'anar-m'hi jo sol. Saps? Vull dir, ja estic esperant certes pel·lícules per dir, vale, vaig jo i m'agrada molt. M'agrada també una mica el tema de joc de taules amb els col·legues i a més em pico moltíssim, soc una mica... Soc mal perdedor, però soc pitjor guanyador. Soc d'aquells que t'ho rastrega. Ets dels que fas ràbia. Sí, 100%. No pots jugar al Monopoly amb tu ningú perquè ets la rata màxima. Però saps que no he jugat mai al Monopoly? Hòstia, doncs és un dels jocs de taula per excel·lència. Però amb la resta de jocs de taula, tipus Catan i coses d'aquestes, explotador absolutament. Molt bé. Roger, pot ser que amb 4 anys ja et posessis davant d'un piano i sonés alguna cosa? Hòstia, jo crec que amb 4 no, però potser 5 o 6... És que em van apuntar, sempre ho explico, però és que fa gràcia, perquè em van apuntar a bàsquet i, tio, la coordinació, jo amb 5 anys, malament. I quan baixava la pilota, baixava el braç, no sé, em fotia la pilota contra la cara. I vaig durar 2 entrenos. Vas veure que allò no anava amb tu? No, bueno, jo no vaig veure. Van veure les meves llàgrimes, ho van veure, saps? I els meus pares van dir, anem a fotre-li alguna més intel·lectual perquè, pobre desgraciat, aviam si és menys patós. I van dir, fotem-lo a tocar un instrument. Quin instrument vols tocar? I li vaig dir a meva mare, jo el tambor. Va dir, veïns, no, el piano. Ok. I em van fotre a tocar el piano i aquí estem. Senyal de que algú ho van fer bé. Sí, no, Déu-n'hi-do. Al final sembla que va ser una bona decisió. Total. A casa hi eren de música? Bueno, ma mare si crida no la sents. I el meu pare, si crida, si parla normal, el sents molt fort. Llavors, traient això, molta música... Sí que és veritat que hi ha hagut com una cultura bastant enriquida a nivell de sentir cançons, perquè al meu pare el tema vinils i tot això li molava, però no hi ha cap familiar que toqués res ni cantés, que a vegades penso, per sort. Sí, però podries fer duets amb ell, si tinguessis. No, No. Ho descartem totalment. Tot està molt bé com està. O sigui, ets molt més solitari, diguem, que no pas a l'hora d'haver d'incorporar noves veus i més familiars. És que la família és complicada sempre, Però bueno, ara ve Nadal, anem a ser conciliadors. No. Crec que simplement m'ha agradat com que fos una cosa que hagi sortit natural i que hagi sortit meva, perquè a vegades tinc la sensació que si no és com una mica com apretat. Intento que les coses flueixin, saps? I si ha sortit així és perquè havia de ser així. Tens un local, tens un lloc, tens una habitació... És a dir, on surt la màgia?
Pot sortir a molts llocs, sempre, però moltes vegades és la meva habitació o el menjador de casa, agafar la guitarra, agafar el piano i posar-t'hi. No hi crec gaire en allò de... ha baixat del cel la inspiració i de cop han sortit els temes, sinó que penso que a vegades simplement has d'estar allà i sí que és cert que hi ha moments que hi ha com algú que et diu has de parlar d'això, saps? I que en mitja hora tens un tema que altres et tardes 3 dies o 4 o el que sigui. Però surt a casa, senzillament. Tu vas pel mig de la Roca Village i entre aparador i aparador et ve la inspiració i dius, hòstia, aquesta melodia que m'acaba de sortir, això ho he de convertir en cançó. Què fas? Nota de veu, si passa això, nota de veu. Però generalment, una cosa que em passa a mi és que si no hi ha instrument a les mans, generalment el meu cervell melòdicament no treballa gaire. O sigui, necessito com una roda d'harmonia que passin cosetes a nivell musical per poder treballar-hi sobre. És una mica com l'Astèrix, no? Que fins que no té la poció màgica no Exacte. és un tio totalment normal. Exacte. Com funciones? Tu escrius la melodia, tu deus escriure la lletra, però després, per exemple, el tema de la producció el fas tu, el delegues en algú de confiança? Com funciona el procés creatiu de les cançons del Roger Pedrós? Bona pregunta. Jo intento fer generalment lletra i música simultàniament. Sí que és cert que hi ha alguns dels últims temes que l'Irene Garrido, que és la meva mànager, però també és lletrista i directora artística, li ha agafat les lletres amb ella, perquè escriu molt bé i dic, hòstia, et sembla si fem un tema a partir d'això? Però sí que generalment jo he treballat molt com en simultanitat en això. I llavors el que faig, o el que vaig fer a Contrallum a l'últim disc, o el que estic fent ara és, quan veig un tema que em vibra o que crec que té alguna concret, busco un productor que tingui una sonoritat concreta i que em pugui vestir aquell tema. Llavors jo vaig allà, intento fer unes sessions amb ell i llavors m'agrada donar com un punt de llibertat creativa amb ells perquè penso, hòstia, justament, si són productors i tenen, no sé, els que treballo tinc la sort de que m'agraden molt, com ho fan, m'agrada que tinguin certa llibertat i que sigui un terreny en el que jo em deixi sorprendre. Tens un grup, has dit, si vaig per aquí caminant i em ve la inspiració, doncs agafo i em faig una nota de veu. Entenc que tens un grup amb tu mateix. Sí, es diu Roger Info. Roger Info. I què és el darrer que hi has posat? Crec que em vaig fer una llista tipus fer partitures de no sé què, o sigui, coses de feina, o és això o és la llista de la compra del menjar? Vull dir que... Roger Info engloba una mica... Roger Info, és que és global. Quina és l'emoticona que més fas servir quan parles per WhatsApp o per xarxa? Hòstia, crec que el cor, vermellet aquell, o unes estrelletes o alguna cosa així. O sigui, el cor. Sí. Però, i vermell, perquè clar, hi ha tants colors que pots posar. Sí, vaig tenir una època del negre, però ara estic més content. No. Entenc que no, vale. Que ja no sé quin moment em vas dir o no, us dic que estem en un punt ja. Ets més de textos escrits o ets més de fer notes de veu a grups? Notes de veu a full. O sigui, ets el xapes... Però molt heavy. I a més, passa que sóc una putada perquè, t'ho certifico, no em pots posar 1 i mig. Perquè no Perquè no m'entens, tio, parlo superràpid. O sigui, és cert. O sigui, on està el rècord de la nota de veu més llarga feta per tu? Aquesta és molt bona. Tinc un col·lega que crec que quan va fer 23 o 24 anys li vaig fer un àudio de 24 minuts dient parides i felicitant-lo. No sé, se me'n va anar a la olla. Érem joves. 24 minuts de xapa... Tenia que tornar des de la uni a Barcelona fins a casa i vaig dir, mira, aprofito el viatge. I vaig fer soroll tota l'estona. Hòstia, tenies molt temps aquell dia. Quan em cansava deia, pujo la ràdio. Tenia flashback posat. Molt bé, aquí. Bon guinyo. Si tenies un altre podies dir-ho, eh? No me'n recordo, era jove, ja t'ho he dit. Era jove, eh? Quantes coses emmascarades amb l'era jove. Roger, què et diuen a casa, ara que tot ha cobrat una mica de sentit? És a dir, segurament quan et van apuntar en el seu moment vinga, nen, a estudiar piano, potser no pensaven que el Roger faria tanta carrera com ha fet i ara a casa com s'ho prenen? Què et diuen? Ma mare era més conservadora a nivell de feina fixa, sou a final de mes, tot això, saps? I era molt d'aquest parer i li costa encara una mica, però s'ha com relaxat molt, també entén que la feina és com és. De fet, ella és autònoma, vull dir que li passa una mica el mateix. Però hi havia una mica aquest concepte, el meu pare és una mica més esbojarrat i era com, no, si ho fa de puta mare, tu prova. I entre una cosa i l'altra hem trobat un equilibri que em sembla que és bastant sa i ara els dos estan sempre a tope i donant molt suport. O sigui que em sento molt estimat. Des de sempre, això. Ara m'ha recordat el capítol de Balets Bruts quan el David vol explicar que és actor a casa i el pare, que és metge, li diu, actor? Però que t'has begut l'enteniment? És a dir, de què viuràs, no? Bueno, la mítica és la de soc músic, ja, i què més, no? Pues
Bueno, aquesta era una altra de les preguntes que tenia preparades. És a dir, el Roger Pedrós, més enllà de ser músic, té alguna altra ocupació fixa, diguem? Ara mateix, per sort, o sigui, estic molt content, també m'ho he currat moltíssim, vull dir que ningú m'ha regalat res. Puc dir que no, que estic enfocat 100% en el meu projecte i en el que és la indústria de la música, cosa que em fa molt feliç, però també em xupa la salut molt més que quan treballava en altres coses, que havia estat no sé, agències de màrqueting, perquè havia treballat... jo vaig estudiar direcció d'empreses, havia estat aquí a la Roca també treballant a Samsonite un temps. Vull dir, he fet de tot, Ho heu sentit, això? Aquest paio que cantarà aquí fa 4 dies estava treballant a la Roca, vull dir que... És que pues venia a maletes, tio, com ningú, Bueno, és que estic per anar a veure'ls a la botiga a entrevistar-los amb ells, T'ho juro. I a sobre, quan em van dir, vens a Samsonite, vaig pensar de puta mare, perquè tenia 18 o 19 anys i dic, i no sabia plegar samarretes encara, tio. Dic, almenys són maletes, que vaig ràpid, saps, vas al magatzem, toma, maleta. I no s'ha de plegar, o sigui, no tens collons a plegar-la. No, clar. I, hi havia unes que es plegaven, en plan, eren super top, 400 pavos la maleta petita. Bueno. Però jo les venia, tio. No, escolta'm, comercial de confiança. És tot un cercle que es tanca, Has vist? Comences a la Roca venent maletes, vens a la Roca a tocar, I ara ven cançons. Bueno, la següent cosa és que vagis ja al despatx de direcció i et facis l'amo i senyor de tot el recinte. Llavors estaria... Em aniria millor com la música. Bueno, la música no t'ha anat malament. No, joder, però quan tens una propietat com aquesta segur que et va millor, Segur, té pinta. Què et diuen els col·legues? Ara que segurament hi ha molts dies que dissabte sortim a no sé on, o fem no sé quantos. Jo tinc concert. Vaig bastant creuat amb ells a nivell d'horaris, justament perquè ells fan sopar dissabte. Jo tinc bolo, és com podem fer algun esmorzar, podem fer alguna cosa. No, estan molt in, i venen molt als bolos i em donen molt suport. La veritat és que molt guai. Hi ha algun cabron que em diu tu que no treballes mai, saps? Bueno, això ens ho diuen a tots, jo crec. Però bé, estic content, me'ls estimo molt i al final tinc la sort que són... La majoria porto amb ells des que tinc 2-3 anys, perquè vam fer l'escola junts, l'ESO junts, batxillerat junts, fins la carrera, i tinc la sort que m'estimen molt i entenen molt la feina que faig. Algú té alguna pregunta? Que estic aquí anant tirant de veta, però no he parat a mirar si hi havia algú amb la matxacada. Si algú té alguna pregunta, que aixequi el braç i interrompim sense cap tipus de problema. Al final això és una mica una xerrada. Si se us acudeix alguna cosa que voleu rascar més, com per exemple, jo què sé, ara està parlant de la seva vida personal, doncs si voleu rascar alguna cosa més, aprofiteu. Foteu-li sense por, Sí. Ja sé que fa fred, però així entrem en calor tots. No t'he preguntat, ara mateix tens parella? Sí. I com ho viu ella? Una mica lligat amb això, amb el tema dels col·legues també, perquè al final la vida social no, ho viu de puta mare va molt condicionada. Ho viu de puta mare perquè al final també es dedica al mateix món, llavors és com... Ens entenem mútuament perfectament i treballem pràcticament junts. A poc comença a alinear-se tot perquè comencis a fotre't d'or en 4 dies. Vull dir, si tens una parella que a més també i treballa i coneix el món... Fora conyes, que crec que és una cosa superimportant perquè és un món molt particular i és una feina que si no tens la sensibilitat a vegades per entendre el que fem, és difícil que puguis empatitzar o entendre el que està fent un artista o un músic o tantes altres feines, no? Però a vegades el portar horaris creuats o aquestes coses no s'entenen si no fas una feina similar o tens l'empatia emocional d'entendre-la des d'aquí, per tant tinc molta sort. Tu, Roger, vas néixer a Barcelona i una mica el teu cercle de convivència és Barcelona i això és un tema que ho parlava un dia amb el Joan Dausà. El Joan Dausà vivia a Sant Feliu, ara té una casa a la Cerdanya i ell només ve quan ha de fer promocions a Barcelona. I una mica en aquest sentit et volia preguntar si tu creus que pel fet de viure a Barcelona tens menys desavantatges, diguem, que la resta de gent que pugui venir de comarques, a nivell de promoció, a nivell de fer créixer el projecte. El Joan Dausà deia, és que si no ets a Barcelona no ets ningú. Bueno, jo estic vivint a Sabadell Centre i estic superbé, estic supercontent, però sí que és cert que al final quan tu tens que fer una acció de publi, la majoria de coses estan on estan, perquè al final hi ha una gentrificació allà tant a nivell de la indústria però a nivell laboral per tothom. De fet, cada dia hi ha moltíssima gent que té que agafar la Renfe per anar a treballar a Barcelona i això és un fet general que objectivament, sense cap opinió subjectiva, és el que hi ha i et toca pillar. Està molt guai estar a la Cerdanya, tant de bo poguéssim tots, i tens una pau que no té la gent que viu a Barcelona. Allò és on s'inspira, però, bueno, com tot hi ha pros i contres, no? Sí. Jo al final estic molt feliç d'estar al Sabadell Centre, però sempre tinc soroll. Si ara el Roger Pedrós, avui estem a finals de 2024, si ens anem a finals del 2034, què visualitzes? Hòstia, una caseta a la Cerdanya. T'imagines? I amb inspiració com el Joan Dausà, ja. No. Però sempre dic el mateix, Espero
poder-me llevar al matí dient, hòstia, em segueixo dedicant a la música, em va bé, estic feliç, faig concerts, la gent ve, connecta amb el que faig, tinc salut, em segueixo rodejant de la gent que m'estimo i tinc la sort de poder compartir els shows, els bolos i la vida amb ells. I amb la senzillesa de poder anar fent, sense cap aspiració de dir uah, anem a omplir no sé què, saps? O sigui, amb tota la calma i la patxorra de dir soc feliç amb això i amb la senzillesa que em dona això. Crec que... Anem a un dia teu de concert. Un concert podria ser com avui o pot ser un concert amb molt més públic, molt més gran, en un festival. Com comença el dia i com més o menys acaba? Ja sé que a vegades, doncs, en funció de quin sigui el lloc on vagis a tocar, acaba d'una manera o d'una altra, però més o menys quina és la rutina d'un dia de concert teu? Sí, jo tinc molt... Vaig a parlar d'un bolo de banda, que són els totxos. Els altres, al final, és calculant el temps d'arribada, carrego el piano, me'n vaig i ja està. Però els bolos de banda, que són de molta més tralla, perquè realment portem molt més equip i molta més gent, jo ja em llevo molt amb el xip. O sigui, tinc xip de bolo. Ja és com mentalitat de... Vale, avui toca currar i fer-ho molt bé, no? Llavors quedem a certa hora a la nau on hi ha l'empresa tècnica amb tot l'equip, carreguem furgo, tots els músics ens distribuïm en cotxes, anem fins al lloc, muntatge, proves, bueno, lo normal. Intento ajudar al màxim a tothom perquè estiguin el més còmode possibles i llavors desmuntar i generalment acabes molt tard. És que són jornades molt llargues, però no té molt secret. Intento ser molt conciliador amb l'equip, o sigui que siguem molt no sé, sou un equip. Ets una mica com el capità del Titanic, que fins que no acaba tot tu no marxes o diguem que... Jo sóc el primer en arribar i l'últim en marxar. I em sembla que això és... Com a bon autònom, Total, però em sembla que és vital. O sigui, a mi m'agrada poder ajudar el bateria a muntar la seva bateria. Penso que també em fa entendre la seva feina i ells hi aposten molt per mi. Hem vingut 1000 vegades, fan assajos moltes vegades que per desgràcia no es poden pagar i estan allà 1000 hores. Com a mínim, jo com a artista he d'estar allà per ells pel que faci falta i més. I crec que això ha de ser així. I si fa falta el cotxe o si falta algú de menjar, doncs assegurar-me que tothom tingui el que necessita per fer el bolo en les millors condicions possibles. Dies de bolo, dies de concert, condueixes tu la furgoneta o deixes la teva vida en mans d'alguna tercera persona? Generalment condueixo jo el cotxe. Generalment són 2 cotxes i la furgo, perquè l'equip tècnic quan portem llums no hi cap quasi res i llavors jo porto un dels cotxes generalment i és una cosa que no em mola molt conduir, a més m'estresso bastant, però no sé, també és com el meu moment de focalització. O sigui, no és un tema de confiança, de dir he d'arribar al bolo i si no condueixo jo, sé que si condueix un company... No, he fet bolos que no m'ha tocat conduir a mi, cap problema. I si no arribem, doncs no arribem. Què hi farem? Tens algun ritual abans del concert? Alguna cosa que diguis, no, és que jo abans del concert, jo què sé, Marc Márquez, per exemple, els dies de cursa es posa calçotets vermells, per exemple. I els dies d'entreno de color blau. Hòstia, jo soc un tallarrotllos, però és que no tinc gairebé res. En plan, com a molt, els dies que tinc eventos o bolos i tal, aquests 2 anells sempre me'ls poso. És l'únic que et diria que és com a cosa particular. Però en dies de concert o tots els dies, diguem? No, quan és un dia random, no. O sigui, avui, per exemple, que em queda tocar una mica, sí. Quan és una actuació única, també. Però si és ja el meu dia a dia durant la setmana, no. Per tant, és els anells del poder, Quan sí, una mica el senyor de los anillos, És dia important. Ets dels que t'agrada arribar a temps o ets dels que arribo una mica just i ai, què passa? Soc molt cascarràbies amb el tema del temps, o sigui, m'agrada molt anar puntual i t'he de dir que últimament em despisto més jo del que em despistava abans, però soc molt de... hem d'arribar a temps, hem de sortir a l'hora que hem dit, no sé què, soc molt quadrat amb això. No sé, penso que sempre és com un símbol d'educació i de respecte cap a la resta, saps? En plan, quan tinc un col·lega que sempre arriba tard, tio. Sempre, però tipus 45 minuts, que dius, però què fas, tio? És que, clar, I ja se n'enfoten, però és com, bro, és que hem quedat a aquesta hora, saps? O sigui, sisplau, imagina que vinc jo sol. Estic allà esperant, em 45 minuts com una planta. Totalment. O sigui que alguna que altra bronca pel tema de la puntualitat, ja deuen conèixer, entenc que deuen anar amb el coet al cul i a l'hora clavada. No, si sóc molt bona gent. Tu creus que jo sóc molt... Se tens la sensació que sóc super... No, al revés. Vale. És que no t'imagino. Us imagineu el Roger Pedrós emprenyat? És que sempre riu. Aquest tio sempre riu. Sempre que no, potser es fa les entrevistes, però alguna vegada fora de càmeres no l'estic entrevistant i sempre riu. No sé si us l'heu imaginat emprenyat. És el paper que faig. Però tu en realitat sempre estic enfadat. Emprenyat fas por? No, què va, tio. És que no puc fer por. És que jo tenia molts col·legues que em deien mon pare emprenyat fa molta por i ma mare emprenyada no la vulguis veure. I jo deia, però si sou molt macos.
Ja. Bueno, suposo que tothom té el seu moment més baix, no?, i de cabrejar-se, però soc bona onda en general. Soc palomita buena onda. Què és el més maco o què és alguna cosa especial que recordis d'algun concert teu? Que no sigui que algú es va trencar una cama o alguna cosa així. Que Això em va passar, eh? Per això és habitual que passi. Sí, que això gent... al meu baixista li va caure un plat i li va tallar el dit del peu. No li va tallar sencer, però li va fotre un tall que flipes, a mig bolo. Està molt bé que quan et pregunto No, alguna va ser cosa molt heavy, maca d'un concert em diguis que una persona es va tallar un dit del peu. No, va ser molt heavy, de que li va caure el plat, o sigui, li va fotre l'hòstia al plat a la bateria, el plat va caure així com si fos una guillotina, li va donar el peu, jo no em vaig enterar, vaig acabar el bolo i quan acaba el bolo diuen seieu-lo aquí, superràpid, no sé què, jo, què està passant? Li treuen la sabata tot ple de sang, bueno, en fi, coses que passen. Per sort estava assegurat. Cosa que no passa sovint, tampoc. No, avui estic tranquil que no hi ha bateria, o sigui, avui... No, avui tranquils. Que els dits dels peus estan assegurats, malgrat el fred. No, però coses boniques moltes, tio. O sigui, jo crec que sempre la cosa que més il·lusió fa és quan et canten els temes, que dius, hòstia, què ha passat? Saps? Aquell primer canvi de que no et conegui ningú i de cop tenir gent que sap algunes cançons teves, que et canta a les tornades... No sé, això em sembla molt emocionant i molt guai. Algú ha anat a algun concert del Roger Pedrós? No, són horribles. Allà a Bec Mans Aixecades? Si tinguéssim un micròfon per ja anar allà també... mira, el tenim preparat. Ole. Mira, t'atracaré, em sap greu, només perquè hagis aixecat el braç i ja t'atraco. Hola, com et dius? Nerea, Nerea, d'on vens tu? a Granollers. De Granollers. El més important, tens ganes de començar les vacances? Sí, Sí, més aviat perquè comencen les vacances de Nadal i són d'aquelles xules. Tu vas anar a algun concert del Roger? sí. A on vas anar? A un de Sabadell. A Sabadell, mira, a prop de casa, en aquest cas que el Sí, total. Roger tocava a casa. Què et va semblar el concert? Horrible, Molt no? Soporífer. Et vas a dormir? No. No? Menys mal, eh? Hagués estat guapíssim que hagués dit. Hagués estat molt guai que hagués dit. Sí. De fet, he vingut aquí per dir-li que és horrible. Que canviï els temes una vegada que m'estic adormint Sisplau. tant de piano, hòstia. Molt bé, Nerea, gràcies, ja t'he tracat. Què tal va anar el concert del Roger? Bé, correcte? Alguna apreciació que vulgueu canviar, alguna cançó que diguis aquí... No, a mi m'encanta tot el que fa, tant Molt bé. sigui amb la banda o ell sol. Vull dir, Molt bé, molt bé. Roger, veus? Com a mínim Bien. els tens ben untats, has pagat corresponentment de les fet- nòmines prèvies. Sí, ja us ha arribat? El sobret de A sobre Nadal. ja us ha arribat? Aquí sobre. No us ha arribat. Vale. No ha arribat, eh? Doncs encara té més mèrit, Ho tinc de que no li hagi arribat al sobre i a sobre els hi hagi agradat, imagina't. Hi ha algun lloc que et faci especial il·lusió tocar-hi i encara no has tocat? Bastants, però crec que un highlight molt top seria fer un bolo al Liceu. O sigui, em semblaria com... No sé, com... Em fa més il·lusió això quasi que fer un Palau Sant Jordi, una cosa així, saps? O sigui, crec que un lloc emblemàtic... Penso que a vegades els bolos tan grans tampoc sonen bé, saps? Es fa com una mica massa la... És més el fenomen de viure'l que una altra cosa i em faria il·lusió un teatre d'aquells imponents de Barcelona significatius, que tenen història, que... No sé, això em faria molta il·lusió. Tenint en compte com et va la teva trajectòria musical, quina probabilitat li veus a tocar precisament al Palau? Per Hòstia, exemple, no ho sé, o al Liceu? és molt difícil, és molt difícil. Ara d'entrada estem centrats en fer un Apolo 2 al febrer i aviam què tal va. Fa 2 anys era impensable. Vull dir que... Per això t'ho dic, vull dir que si al final fa un parell d'anys era impensable i ara ombres Apolo És que 2... fa 2 anys que estic fent això, en realitat. Vull dir, el primer disc va sortir a l'octubre del 22. I vas trigar poc a tirar El segon. a tirar el següent. Total. Vull dir que Déu-n'hi-do. Jo crec que si anem fent a poc a poc, tot pot passar. També et dic, és el que et deia abans, no és l'objectiu de la meva vida, l'objectiu és poder guanyar-me el pa amb això, que per sort ara ho estic fent. Tant de bo la gent hi connecti, tinguin ganes i decideixin apostar per dir hòstia, vaig a veure-la en directe, m'agrada, tal, i puguem anar creixent, anar arribant a més gent i que això acabi passant. Però crec que això ha de ser una conseqüència d'una cosa ben feta. Com diries que està la salut musical catalana? Honestament, Sí. hòstia puta. Hòstia, m'ho estàs pintant molt magre, eh? És que hi ha coses que estan molt bé, hi ha gent molt totxa, o sigui, hi ha gent que fa molt bé les coses. O sigui, em sembla que una referència musical sigui Ocas, em sembla que superbé. Anem bé. Són molt cracs. Per altra banda, tampoc t'enganyaré, hi ha coses que penso, hòstia, podríem ser una mica més polits. No? Crec que hi ha l'escena urbana ara que ho està rebentant i em sembla que està molt bé, hi ha gent que treballa molt bé, però també hem obert la porta a que tot valgui. I penso, tio, com a mínim, no sé, quan... O sigui, és a dir,
fent el símil d'abans, si tu no saps plegar samarretes, no treballes en una botiga de samarretes. Doncs ara pots no saber fer res a l'escenari i guanyar més pasta que gent que porta estudiant molts anys. Que és vàlid perquè al final, si connecten al públic, algú fan que jo no sé fer. Sí, que hi ha molts músics i no cal personalitzar-ho amb gent d'aquí, sinó, per exemple, amb gent que ha tingut èxit a nivell més internacional, com per exemple et diria, jo què sé, el Morat, per exemple, ell ho ha dit sempre, diu, jo no en tenia ni idea de música, o Omar Montes ho diu. Totalment, però potser tenen un carisma o una energia que connecten amb una gent que connecten. Està, tio, i al final és igual de vàlid, no? Al final el capitalisme funciona així, tant generes, tant vals. Pregunta-li a Paquirrin li passa. Total. Paquirrin ara, Paquirrin punxa i el tio omple sales, cobra una pasta i ell diu, jo no tengo ni idea, diu, però me funciona. Pues ja està. A mi si em preguntes, subjectivament, què et sembla el que es fa? Hòstia, pues hi ha hagut èpoques que m'agradaven més i tot i que hi ha grups que m'agraden molt i es fa molt bona feina. A nivell objectiu, és que és el que és. Vull dir, ja està. Creus que ser músic en català avui és més fàcil que fa 10 anys o més difícil? Per exemple, fa 10 anys ja hi havia els Catarres o hi havia Charango. Ara jo tinc la sensació de que hi ha més grups catalans que tenen èxit. Abans n'hi havia 4 o 5. I ara tinc la sensació de que n'hi ha uns 20. Creus que és més fàcil ara o era més fàcil fa 10 anys? Crec que es barregen diverses coses. Crec que... I t'ho relacionaré amb la pregunta que em feies abans. Per exemple, Catarres és molt guai, no? Charango eren l'hòstia, sonaven que t'hi cagues. Crec que fa 15 o 20 anys fer un disc era una inversió molt totxa i no la podia fer tothom. No? Tenies que tenir un projecte sòlid, amb una discogràfica que et recolzés econòmicament, que poguessis anar a un estudi, que confiessin en tu i en el teu projecte. No? Ara, en realitat, tu pots agafar un ordinador, posar-te a casa i fer un tema que et tingui 1 milió de reproduccions. Per què? No ho saps. Això obre la porta que hi hagi moltes més propostes. Cosa que em sembla de puta mare i que justament se li dongui més valor a la llengua i que molta més gent tingui l'opció, perquè igual que és bo perquè hi havia una confiança en que tinguessis un talent, fer discos abans, també hi havia molta gent que es quedava fora. I ara hi ha l'opció justament de que tothom tingui una veu i gent que potser no coneixeries abans, ara la puguis conèixer. És a dir, hi ha més formes de ser vist que abans potser no tenies. Sí, és una opinió sempre complicada, això, perquè què és més bo, què és més dolent, saps? O sigui, és molt subjectiu. Crec que estem en un bon moment a nivell de consum de música en català, això és objectiu, i això és guai. Crec que això és bo per la llengua i li feia falta. Et faré les 3 últimes preguntes i de seguida et sentirem tocar. Si teniu alguna pregunta, ara és el moment de fer-la. Mentrestant, vull aprofitar per preguntar-te, que això m'ho he oblidat abans i ara hi pensava, perquè a l'hora de parlar tens molt bona oratòria i jo a l'escola em deien moltes vegades que tu no arribaràs mai a res, no? Em deien. I em deien, parles molt bé, però ets tan vago que no arribaràs a... I ara pensava en tu i dic, hòstia, aquest tio parla molt bé. Tu quan eres més petit eres dels que arribaves a casa amb 5 assignatures catejades o arribaves amb bones notes? No, jo era bastant tipus 11 assignatures, 10 excel·lents i un notable en gimnàsia per lo del bàsquet. O sigui, fotia ràbia a més no poder. Però m'ho currava, tio. Però a mi em fotries una ràbia... Bueno, vaig tenir la sort també de que el meu grup de classe tothom tirava molt. I crec que a vegades passa allò de que com a grup s'empeny, no? I els que potser en un altre grup haguessin sigut molt més fluixos tiraven, els més forts tiraven més, llavors ja era com una mica la sensació d'estar en la ola, no? De que t'arrossega i de dir, uau, doncs vaig a fer-ho bé perquè tots... Era guai fer-ho bé, saps? Ser músic... Creus que et fa lligar més? És a dir, sent músic es lliga més? Hòstia, quin gir de guió. Bueno, és que he dit que eren 3 preguntes, però totes elles anaven separades. O sigui, jo crec que hi ha algú... no sé si en ser músic, sinó en la persona pública a vegades, no? De que hi ha com aquell... Aquesta pregunta te l'he fet perquè m'ha vingut a tom el tema de Paquirrin, saps? Sí, he pensat, Paquirrin si no... O és igual, Omar Montes, si no hagués fet les cançons que ha fet, lligaria tant com lliga? Saps? Llavors he pensat, hòstia... És que jo crec que més que per la música és pel personatge públic. És a dir, crec que a la gent li fa gràcia el fet de que tinguis com una reputació, com que hagis fet alguna cosa, com que siguis un... Per exemple, lligues molt més quan surts a la tele que quan no, saps? Jo quan vaig estar a La Voz era com, què està passant amb Instagram, saps? Es nota, sí. I era com, hòstia. Després quan vaig desaparèixer tot chill i ara doncs sempre, o sigui, fent música i com que fas cançons que la gent escolta, doncs sempre hi ha una mica més, no? Però crec que és
simplement un fenomen normal que si després et coneixessis potser et dirien que no. I per acabar, Sí. Roger, quina és la cançó que més t'agrada cantar quan ets damunt l'escenari? Quina és aquella que dius, puc fer un bolo més llarg o més curt, però aquesta mai me la deixo perquè aquesta té un especial significat o la gaudeixo tant que no me la vull deixar mai. És bona, aquesta? Crec que la que sempre toco és Digue'm, pràcticament, que va ser la primera, però després hi ha Amb tu, hi ha una que es diu La llibertat, hi ha 3 o 4 temes que ja no per això, sinó per les proves de so inclús, són les que m'ajuden a calibrar com estic. Saps? A nivell, vale, estic així vocalment, vale, això puc fer-ho, això no puc fer-ho. Avui com estàs vocalment? Crec que bé. Ara tinc les mans molt fredes. Sí. Per ja tocar la veuràs. guitarra està guapíssim. Bueno, quedarà la cosa perfecta. Total, Roger, et deixo anar-te a preparar. Vale. Tu mateix. Merci per la conversa. Gràcies Molt a a gust, vosaltres. com sempre.